Una nova entitat cultural es presenta formalment a la ciutat. Es diu Gymnasium Associació Institut d'Humanitats. Neix del curs de Ciències Socials que s'ha impartit a la llibreria La Temerària en els darrers 5 anys. Ara, amb la nova associació, volen créixer en nombre d'integrants i aprofundir en el coneixement humanístic basat en les seves 4 branques principals: literatura, art, ciències socials i filosofia. Per això, l'associació organitza un curs d'introducció a les humanitats que s'impartirà d'octubre a juny a la Mediateca de l'Escola Pia, cada dimarts a les 7 de la tarda. Comencem per un bloc de literatura de 8 sessions, després un bloc de ciències socials de 8 sessions, un bloc d'història de l'art i finalment un bloc de filosofia, tots de 8 sessions. Això ens dona aproximadament unes 35 sessions a l'any. També és cert que, a diferència del treball de les ciències socials, aquí seran unes sessions una mica més dirigides, amb una part de debat, d'intercanvi, però amb una part més d'exposició, podríem dir, per part del docent o de la persona que faci les sessions. Cada matèria serà impartida per un professor especialitzat i per seguir les sessions cal fer-se soci de l'entitat. A banda de la quota, el curs sencer costa 200 euros, 60 cada mòdul. Només hi ha disponibles 20 places i ja se n'han omplert unes 18. El programa formatiu es presentarà el proper 24 de setembre en una sessió oberta a la ciutadania i al mateix escenari on s'impartiran les classes. A banda del curs, el proper 7 de novembre, el catedràtic Antonio Monegal impartirà la conferència inaugural. Serà a les 7 de la tarda i molt probablement a la seu d'Ègara. Tenim un tema pendent.